són prou coneguts els efectes que tenen en relació a la convivència a la nostra ciutat, aquests pisos turístics il·legals, però també, no només en relació a la convivència, també a l'impacte que tenen el que és l'augment de preus de lloguer de la nostra ciutat, que acaba desenvolupant, que acaba generant que molts veïns i veïnes avui es vegin forçats a haver de marxar dels seus barris i, per tant, de deixar el seu entorn més proper i més immediat. Avui comencen els 40 visualitzadors i visualitzadores que faran aquesta feina concretament i, a més, que ja a hores d'ara hem incrementat fins a 34 el personal d'inspecció estrictament del cos administratiu i que en els propers mesos l'objectiu és arribar a aquests 40 també fixats amb aquest acord amb Esquerra Republicana en el marc del PEUAT.